Florencia Muleta López i Júlia Serraima i us farem el treball de la decantació. En què consisteix? La decantació consisteix a separar substàncies en cas líquides o gas, a les quals es poden distingir dues capes separades. Fixeu-vos, abans hem vist que amb la filtració es separen els sòlids i els líquids i ara veurem com es separen els líquids o el gas. Els líquids i els gasos. Són. Per què serveix? Serveix per separar els components d'una mescla que no es barreja. Com fer l'experiment? Materials: oli, un got d'aigua, una cullera. Ara us explicarem com ho farem. Primer agafarem el got i li posarem aigua. Ara li posarem oli. I com podeu veure, per molt que remenem, no, mai estaran junts. No. Pregunta. Ara el que heu fet és la mescla, no? Sí. I no separant perquè la densitat no és la mateixa. És diferent. Vale. En què consisteix? Però fareu el... Fareu la decantació? Clar. Vale. Seguim. L'heu de fer encara, que no l'heu fet. Ara heu fet la mescla. Cortem. Som-hi. En què consisteix? Crec que consisteix en separar els líquids i els gas. En aquest cas hem separat dos líquids, no líquid i gas. Dos líquids. Per què serveix? Digues. Per separar els dos líquids. Quins materials hem utilitzat? David. Oli, aigua, un got i una cullera. I una Mary. Què més? Vinga. Per què se separen? Paola. Perquè la densitat de l'oli pesa menys que la de l'aigua. A part de la substància líquida, quina altra hi ha? Els gasos. Però en aquest cas no hi havia cap gas, eren dos líquids. Seguim Carla i Olga i serem la representació de les mescles homogèniques o dissolucions. Les mescles homogènies tenen un aspecte uniforme, és a dir, qualsevol porció té la mateixa composició i propietats. Les mescles homogèniques també reben el nom de dissolucions. És la funció de l'estat físic de la mescla de les dissolucions. Poden ser gasos, líquids o sòlids. Dissolucions gasoses, formades per un conjunt de gasos, en el cas de l'atmosfera, que està feta d'un 71% de nitrogen, un 21% d'oxigen i un 1% d'altres gasos. Dissolucions sòlides o aliatges. Els aliatges es troben mesclats en diferents propietats o dos metalls. La preparació d'aquests aliatges es deu a terme enfront dels metalls. Dissolucions líquides. Les més conegudes són les que es barregen amb aigua i es diuen dissolucions aquoses. L'aigua es pot mesclar amb gasos, com l'oxigen, líquids com l'alcohol i sòlids com la sal comuna. En una dissolució líquida el component majoritari es diu dissolvent i el minoritari s'anomena solut. Concentració d'una dissolució. Si mesclem l'aigua amb sal, podem optar per afegir molta o poca sal. Quan la comparem, podem dir que la dissolució a la que fem ha afegit més sal
que més concentrada per a segona. La concentració d'una dissolució és igual a la quantitat de solut que hi ha dissolt en una determinada, quantitat de dissolució. Hi ha dues maneres d'explicar aquesta fórmula, ja que la concentració d'una dissolució es pot expressar tant per cert o per litres i grams. Ara us farem l'experiment. Experiment, necessitem un got, una cullera i un medidor. Vaig omplir el got amb aigua. Com una proveta. Sí, per mesurar. Ah, per la que es vegi bé. Sí, sí, obre la llum. Hi posem 200 mil·litres d'aigua, però és que... Hi posem què? 200 mil·litres d'aigua, però és que no hem portat el medidor. Seguim. 20 grams de sucre i una miqueta més. Ara el remenem. Com que ja està? I sí, la part que ha quedat de baix és el solut i l'aigua la, és el dissolvent. Val, però aleshores aquí ara hi ha hagut una dissolució o no? No. No. Què creieu vosaltres? Hi ha hagut una dissolució? Sí. Paula? Sí que hi ha hagut una dissolució. Sí que hi ha hagut una dissolució, però per què els hi ha quedat el solut a baix? Perquè... Per què creieu? Hipòtesis. Abril. Perquè el sucre té els àtoms més. No? Que també és cert, però no. Digues. Perquè hi havia o massa aigua o menys aigua. Hi havia poca aigua per la quantitat de sucre que han tirat. Per això, per molt que l'estessis mesclant, sempre es queda la part de sota. Igualment, sempre que, per exemple, quan feu colacau, no us ha passat més d'una vegada que quan barregeu la llet amb el colacau, al final, quan porta molta estona, tot el cacau queda baix? Sí. És perquè, clar, és el que m'ha explicat més d'una vegada, la densitat és diferent i al final, quan fa estona que està la mescla feta, acaba caient el solut cap a baix, que és el que ha passat aquí des d'un principi. Gràcies per escoltar-nos. Hola, ens diem Pol i Axel. I us farem l'explicació i l'experiment de l'evaporació. Les mescles homogènies o solucions. Una mescla homogènia o solució també, són quan hi ha substàncies que no es diferencien a simple vista. Moltes solucions són formades per el solut, per el dissolvent i el solut. El dissolvent és la substància més abundant en una solució. El solut és la substància... Solut. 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 És la substància menys abundant en una solució. En el nostre experiment, el dissolvent és l'aigua i el solut és la sal. L'evaporació. L'evaporació consisteix en... serveix per separar un sòlid d'un líquid que forma una solució. Consisteix a deixar que el dissolvent s'evapori perquè el solut quedi sedimentat. Solut. Permet recuperar el solut però no pas el dissolvent, que es perd mitjançant l'evaporació. Per exemple, podem recuperar les sals de l'aigua del mar. Ara farem l'experiment. Experiment. Materials. L'aigua, que és el dissolvent, la sal, que és el solut,
un recipient i una cullera. Posem l'aigua i la sal dintre del recipient. 2. Barregem l'aigua i la sal. 3. Esperem 2 dies com a mínim i l'aigua estarà evaporada i només quedarà la sal. Nosaltres vam tenir que escalfar-lo perquè com aquests dies no feia calor, perquè anés més ràpid. I si aquest, el blanc és la sal, i aquí queda una mica d'aigua, que vam posar aigua amb sal i passat... Quants dies heu deixat perquè s'evaporés l'aigua? 2 o 3 dies per també escalfar-lo. Molt bé. Per tant, ells al principi van deixar el sol perquè s'evaporés. El que passa és que com que aquests dies més aviat ha fet rasquilla, doncs no havia acabat. Aleshores, què he hagut de fer? Escalfar-ho. Només que ho fiqueu al microones o que el fiqueu en una olla al foc, l'aigua se'n va. Quan està barrejat alguna cosa, que sempre està feta la mescla a partir d'un líquid i a partir d'un sòlid, com seria l'aigua amb sal, què passa? Molt fàcil. L'aigua s'evapora, per tant perdo la part líquida, però la part sòlida, que és la sal, queda i la puc aprofitar. D'acord? Que això és el que passa moltes vegades al mar. Sí, hi ha zones que se'ls diu salines, perquè el que fan és aprofitar l'aigua... He posat una foto abans. Sí, s'ha vist perfectament. Doncs el que fan allà és aprofitar l'aigua, d'acord? Així es treu la sal, no? Exacte, la sal la treuen del mar. A Eivissa, per exemple, hi ha moltes reserves. I el que fan és això, agafen, deixen que s'evapori l'aigua i treuen la sal. I aleshores és la sal que fem servir nosaltres, la sal marina, la sal del mar. I la conclusió és que s'ha quedat la sal perquè al posar aigua al sal, el líquid s'ha evaporat i el sòlid s'ha quedat. Preguntes. Què és una mescla homogènia o solució? Una mescla homogènia és quan tu mescles una cosa i no es pot diferenciar les dues coses o més que has mesclat. Què és el dissolvent i què és el solut? Lucía? El dissolvent és el que dissolveix el solut en una mescla. Això i res és el mateix, has de deixar-ho més clar. Júlia? Que el dissolvent té més quantitat que el solut. És més abundant. Com funciona l'evaporació? Paula? Quan s'escalfa. Què li passa al líquid quan s'escalfa? Que s'evapora. S'evapora. Esperem que us hagi agradat. Hola, em dic Biel Mallol i aquesta tarda us faré l'explicació i els 2 experiments de la decantació. Què és la decantació? La decantació és una tècnica que permet poder separar un sòlid d'un líquid o un líquid d'un líquid. Tipus de decantacions. Hi ha 2 tipus de decantacions. Líquid i líquid, que és el meu primer experiment, i sòlid i líquid, que és el meu segon. La decantació també és molt important per a la neteja d'aigües residuals, perquè sense ella la brutícia s'acumularia a les nostres aigües i l'aigua que bevem diàriament estaria bruta. Matèries pel primer experiment. Una ampolla tallada per la meitat, oli i... aigua, que la vaig a buscar. Posarem aigua i oli en un mateix recipient. Com podem veure, l'aigua i l'oli no es poden tocar perquè són densitats diferents. Exacte, gràcies. I pues, això, la decantació, el que fa és posar... Tu ara, si jo obro el tap, primer caurà l'aigua. Ai. Torna-la a fer, tranquil. Sí, després l'oli. Anem a fer un altre cop, a veure si després... De forma que si ara, a sota, quan obre el tap, si a sota tingués un altre pot, o un altre recipient, o un vas de precipitats,
doncs podria caure l'aigua i quedaria l'aigua en una banda i l'oli quedaria a l'altra. Sí, una mica més d'oli. Ara vés amb cura, Biel. Sí. Molt bé. Posa la mà. Aquí està caient primer l'aigua. I ara si jo deixo un altre, caurà tota l'aigua de cop i després l'oli, així. Ui, jo no ho he vist. Bueno, ara això després ho recolliré. I per un altre experiment necessitaré el cul de l'ampolla tallat, aigua i sorra. Per tant, el primer experiment ha estat decantació de dos líquids i ara serà decantació d'un líquid i d'un sòlid. Quan nosaltres anem a la platja i agafem sorra de baix a l'aigua, primer agafem la sorra amb la mà i va caient l'aigua i ens queda la sorra a la mà. I això seria la decantació de líquid i sòlid. Clar, aquesta, els ser tangible, els podem anar separant. I ara vaig una altra cosa. I ara, perquè a veure si us ha quedat clar, farem unes quantes preguntes. Quants tipus de decantació hi ha i quins són? Per galego? Dos tipus, que són la decantació d'un sòlid i un líquid i la decantació d'un líquid i una pedra. Per què és important la decantació en netejament de les aigües residuals? És per lògica. Perquè llavors l'aigua es tenia de producte clar, i no ens la podríem veure.